Un subtítol possible per aquesta presentació seria Patates i justícia, o un altre segurament més explícit seria l'agronegoci, o una forma de menjar-se el món i de fabricar malalts, pobres i afamats. Demandar, obtenir i gestionar terres públiques i de l'Església que siguin de regadiu, cultivables, periurbanes, properes als llocs de consum, que no es conreen o que estan llogades. De fet, en l'entorn de les principals ciutats que tenen encara reductes de terres de regadiu que han resistit a la pressió urbanística, existeixen aquestes terres amb un nivell d'infraproducció que són terres necessàries per a persones, per a famílies, per a col·lectius que podrien trobar en elles la forma de sobreviure, de satisfer la seva principal necessitat, que és la de l'alimentació. No cal que us doni dades sobre el nivell de pobresa o subalimentació dels nens que van a les nostres escoles, són dades conegudes, però això també sabem que és un procés creixent. Que pretenem, basant-nos en algunes experiències inicials, no només a Manresa, sinó també hi ha un col·lectiu a Badalona, que és el col·lectiu Cultiu Sereny, que també ha fet experiències en aquest sentit. Pensem que es pot ajudar a que aquests col·lectius d'exclosos, de persones que no tenen dret ni a figurar en el catàleg de ciutadans, puguin tenir possibilitat de sentir-se una mica més inclosos i al mateix temps tenir una mica d'esperança i de futur satisfent la seva necessitat elemental. Cal aquesta proposta, efectivament ens sembla que cal, d'una banda per satisfer aquestes necessitats absolutament immediates, absolutament peremptòries, extremadament creixents, unes necessitats que el sistema procura amagar-les però no pot impedir-ho i per això intenta decorar-les d'una altra manera. Per això en aquests moments, aquesta setmana, hem pogut veure com s'ha donat la Creu de Sant Jordi a alguna de les entitats que es dediquen a pal·liar aquestes necessitats. Aquest sistema que fabrica pobres al mateix temps predica que sigui la pròpia societat la que practiqui aquesta caritat mal entesa. S'hauria de canviar aquest model agroalimentari i només us donaré un parell de dades que són molt recents, que les podeu veure, que les podeu haver vist aquests dies. A la televisió, en aquest moment de retallades brutals dels sistemes bàsics de salut i d'ensenyament, s'han presentat imatges a la televisió de com continuen les obres del canal Segarra-Garrigues. El canal Segarra-Garrigues consumeix 1.500 milions d'euros de diners públics i en aquests moments és una obra que no s'atura. A qui beneficia? Tan sols a 17.000 propietaris, que el seu benefici més immediat és que les seves terres multipliquen per 10 vegades el seu valor, perquè deixen de ser terres de secà per ser terres de regadiu. I per a què serveix? Perquè aquest model de l'agronegoci del nostre país, que està basat sobretot en l'exportació d'aliments com la carn, del qual en produïm 5 vegades més del que mengem a Catalunya, pugui tenir assegurat el seu futur a base de subministres que en aquests moments s'han d'importar de països com l'Argentina. Una altra dada. Aquesta setmana, darrere del conflicte d'YPF, heu sabut que s'havia parlat de congelar les importacions de soja i biodièsel. Només s'han congelat les importacions de biodièsel. Per què? Perquè de soja el nostre país, Catalunya, necessita cada any 3,3 milions de tones de soja per alimentar els porcs d'aquesta gran indústria que finalment no beneficia els pagesos ni tan sols aquells que engreixen els porcs, sinó els que estan a l'últim pas, a les últimes baules d'aquest sistema agroalimentari genocida. Entenem que cal implicar la resta de la ciutadania perquè entengui que cal canviar el sistema i que per canviar el sistema necessitem austeritat, que és necessària per al decreixement, necessitem justícia, que és imprescindible per canviar el món, necessitem solidaritat, que és el camí i l'ànima d'una humanitat més humana. Però tot això
ha d'anar acompanyat de la denúncia profètica d'aquestes injustícies.